al corrent dels dels canvis que que es preveuen realitzar en en el patronat municipal de cultura i la seva reconversió en en l institut municipal. Posant-vos una mica antecedents, explicar que el el patronat municipal de cultura neix com a com a organisme autònom de l'Ajuntament de de Cardedeu per per gestionar les polítiques de cultura del municipi. Llavors es crea el, es crea aquest ens autònom amb uns estatuts de l'any 96. El Patronat Municipal de Cultura, com a organisme autònom de l'Ajuntament de Cardedeu per la gestió de, la, de les polítiques culturals del municipi, disposa d'uns òrgans de governs propis, que són l'Assemblea la, i, i la Junta, bàsicament, la, la, la Junta surelecta de membres que, te, que conformen l'Assemblea. Aquesta es conforma per representants de, de les entitats culturals del municipi, vuit regidors del ple i ciutadans seleccionats pel ple. L'Assemblea del Patronat de Cultura es reuneix com a mínim un cop l'any. Normalment aquestes reunions són per treballar el, el pressupost del, anual del Patronat Municipal de Cultura. Les funcions que realitza l'Assemblea són bàsicament el dictamen sobre el pressupost anual del Patronat Municipal de Cultura i l'elecció dels membres de la Junta el dia a dia del Patronat Municipal de Cultura, tot el que és programació, elaboració de la proposta del pressupost i els temes més de, del propi govern del, del Patronat eh, són executats per, per la Junta Directiva d'aquest ENS. De fet, la, la Junta és l'òrgan de govern de, del Patronat Municipal de Cultura que fins ara per això clar, ens trobàvem amb, amb, un, amb una dicotomia entre una junta que bàsicament eh, es conformava per temes de, de participació i, de representació de, la, de les entitats i, i, de, i de la societat civil de, de Cardedeu en, en el disseny de les polítiques de cultura, però que realment darrere d'això hi havia unes responsabilitats de les quals moltes vegades doncs, no es feia prou ni es, tenia prou consciència. Llavors, un dels canvis de, de l'Institut del Patronat és també doncs, eh, limitar les responsabilitats que els representants de la Junta tenen a l'hora de, de participar. Clar, en principi, la gent que ve a, a, participar a la Junta doncs ve a fer cultura, no ve a assumir les responsabilitats que moltes vegades li són inherents al càrrec. Eh, hi ha una, una presidència que depèn d'alcaldia, hi ha una responsabilitat també dels tècnics, de, tant intervenció com secretaria com el propi tècnic de cultura, vulguis o no, una part de responsabilitat també tenen en tot el que és la, la gestió del patronat. Eh, amb la publicació de la llei 11-2011 de reestructuració del sector públic, des de la Secretaria de l'Ajuntament, a recomanar la reconversió del patronat municipal de cultura en institut, passant de ser un organisme autònom a un organisme depenent de, de l'Ajuntament. Això amb la finalitat, una miqueta, de centralitzar tota l'estructura municipal en un únic ens, que seria el, el propi Ajuntament, per tal de rendibilitzar i ara en temps de crisi doncs, tenir un major control en, en la despesa de, de l'ENS. El nou institut constarà també d'una presidència que de, correspondrà igualment a, a l'alcaldia, d'una gerència que correspondrà al Tècnic Municipal de Cultura i dos òrgans de govern que el, la voluntat és recuperar aquells òrgans de participació que ja teníem, que eren l'Assemblea i la Junta Directiva, que en aquest cas es constituiran com a Consell Assessor en el cas de, de l'antiga assemblea i com a Consell, Consell d'Administració en el cas de la Junta Directiva. L'elecció dels membres del Consell Assessor serà anàleg a la que es feia ara pels membres de, de l'Assemblea, o sigui, vuit regidors del, del ple, Aquí es va demanar, quan es va informar a l'Assemblea, doncs que tots els grups tinguéssim la mateixa representativitat en, el, en aquest nou òrgan de, de govern de, de l'Institut Municipal. Aquests regidors, representants igualment de, de la ciutadania i els representants de les entitats que conformen el, el registre d'entitats de, culturals de l'Ajuntament de Cardedeu. El nou institut contempla també un òrgan de participació i, i direcció més, més directa, que serà la, el consell, a, el consell d'administració de l'Institut Municipal de la Cultura. Eh, tot i que encara s'estan treballant els estatuts, l'Assemblea la, va, va transmetre la, la seva voluntat que fos el propi Consell Consultiu qui fes la, la selecció d'aquests membres i que posteriorment el, el ple fes la, el nomenament. Vale? Però que igualment, de la mateixa manera que ara és l'assemblea qui tria els membres de la Junta, aquesta potestat es mantingués com a, com a eina de, de participació i que els membres del Consell Consultiu poguessin seleccionar entre els seus membres els, els que composaran la, el Consell d'Administració. Vale, llavors es farà una proposta al ple que la ratificarà i, i nomenarà els membres que, que haurà seleccionat el, el, Consell Consultiu. A nivell econòmic, doncs, fins, fins ara el, el, patronat tenia un, un pressupost propi del qual hi havia una part que era una transferència municipal. Ara tot el pressupost del, de l'institut penja directament del, del pressupost municipal això que fins ara havia donat una certa autonomia, també en temps de crisi doncs aquesta autonomia s'ha perdut i tampoc és que estem perdent uns privilegis, sinó que simplement s'adapta més a, a la realitat de, de l'economia municipal. El canvi de, de, forma d'ens entre un patronat i un institut, que és una qüestió d'efectes de, diguem, jurídics i legals, no crec que sigui el, el problema més, més important que puguin tenir les entitats culturals o, o la cultura en general a Cardedeu. Diguem que la preocupació per part de la gent que, que vol fer cultura és doncs, que, bueno, doncs, que les activitats eh, siguin de qualitat, que hi hagi una, un suport per a la seva urbanització, que les programacions culturals també no siguin atractives, uh, eh, que s'hi posi de mitjans tècnics, econòmics, humans, per, tirant endavant les activitats. Aquesta és la, la preocupació de les entitats. Es parla d'una directriu, de la normativa que insta a la simplificació de l'administració. Això està molt bé com a, com a directiu, però com deia, és simplificable el que és simplificable. De fet, el patronat, els patronats no són cap figura que hagi, hagi esdevingut il·legal a partir d'aquesta llei. No, els patronats aquella gent que fas, dius, tot allò que et puguis mm, aprimar, doncs pues, ho aprimes, i el que no, doncs pues, no, no? el, el canvi, la dissolució del patronat per convertir-lo en, un, en un institut municipal en si eh, no té per què afectar eh, aquestes mesures o aquests, o aquests objectius i aquests principis perquè de fet també constaran com l'objectiu primordial d'aquesta aquest, figura que serà un futur institut municipal. Eh, de fet, segurament la, la raó per la que es fa el canvi o la, la dissolució del patronat respon per un costat a una, a una interpretació que es fa d'una directiva no sé si europea o estatal que insta a la simplificació de l'administració pública. La simplificació està molt bé com a criteri d'eficiència, sobretot econòmica, però es simplifica allò que és simplificable fins a cert punt, al punt en què es vulgui tenir o no aquesta eina de treball. El patronat era una eina de, diríem, de, de trobada i de treball entre l'Ajuntament i les entitats culturals que de fet en dues parts podríem dir que eren com propietàries d'aquest patronat. I això és, evidentment, en tant que un és propietari d'una cosa, també n'és responsable del que es fa amb aquesta cosa. Evidentment, el patronat, igual que tindrà aquest institut, té un secretari, que és el que també ha de garantir la legalitat de tots els actes que aquest temps pren en acord. Per això que jo penso que eh, anant per aquí, doncs, deixar el patronat, eh, dissoldre'l per convertir-lo en institut, no crec que, que suposi doncs, eh, que sigui necessari dur la terme. Eh, sí que, evidentment, ara en, a l'Institut, a partir d'ara, serà un ENS eh, 100% municipal, i amb la el qual els membres que formen part d'aquest institut, a nivell doncs, de del que se'n diu Consell Consultiu o Consell d'Administració no tindran cap responsabilitat eh, jurídica ni legal. Però sí que es perd aquest punt de participació que permetia l'antic patronat. Segurament quan el patronat es va crear eh, es va pensar en que era una una figura que naixia de la col·laboració i de la implicació directa d'Ajuntament i entitats. Amb els anys, que han passat uns quants des de que es va crear el patronat cap allà a principis dels 90, segurament les entitats de Cardedeu han anat veient el, patronat com un servei més municipal, un servei de cultura i per les entitats culturals, però sense deixar de ser un servei, no? En el qual tu doncs, fas un paper, vas al despatx, fas amb el tenint de, de cultura, vols fer això, vols fer allò altre, necessites una tarima o vols programar no sé què a tal dia, a tal lloc, i de forma de veure el patronat com, una, com un servei municipal de cultura. Però no entenent-lo com el patronat com una, eh, una figura de, de les entitats i per les entitats. Això, és per tant, eh, fa que ara que es planteja el canvi de patronat institut, si aquest servei a les entitats es manté, cosa que més o menys hem d'esperar de, i desitjar que així sigui, doncs per tant, eh, que canvi, eh, que diguem, que la casa deixi de ser teva perquè passi a ser de lloguer, doncs, en principi, les entitats sembla que, a més, pel que, pel que es pot veure amb el seguiment que va tenir la darrera assemblea del patronat on es informava d'aquest tema, doncs que tampoc aixeca massa, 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 interès. Després, els estatuts parlen que hi haurà de 5 a 8 vocals seleccionats pel ple, d'entre els quals hi hauran persones eh, de les entitats culturals. A nosaltres, i en teoria a molts membres de la Junta de l'actual patronat, ens sembla que aquest punt eh, és el que també eh, treu una mica la capacitat que tenia l'Assemblea de Cultura de democràticament escollir els vuit vocals que havien de formar part del que ara és la Junta i que en aquest moment, en aquest futur, hauria de ser l'Institut Municipal. Per tant, nosaltres, alguns membres de la Junta, eh, hem demanat de que aquest apartat d'aquest article senzillament es simplifiqui dient que han de ser vuit persones qualificades anomenades pel ple a proposta del Consell Consultiu Antiga Assemblea. Entenem que amb el de qualificades s'entén qualsevol persona implicada en cultura ja sigui perquè és membre d'una entitat o perquè professionalment també eh, hi està vinculat, ja està qualificat. No cal afegir que, com que exclusivament sigui professional, persona professionalment qualificada, perquè podríem deixar d'escloure eh, a persones que, bé, eh, què vol dir que un diable, un geganter, un bastoner, està professionalment qualificat per ser membre d'aquest consell administratiu creiem que com a mínim hauria de quedar per la, el que és la, la futura assemblea anomenada Consell Consultiu la capacitat d'escollir escollir eh, democràticament aquests vuit membres i que després, evidentment, hagi de ser el ple municipal el que els anomena. La capacitat de dissoldre el patronat és del ple, novament. Sí que, com sempre hem fet amb el patronat, quan hem fet un pressupost, el patronat dictamina el pressupost i és el plegui la prova. Doncs jo entenc que també la dissolució del patronat hauria de ser dictaminat per l'Assemblea. I això va quedar també que s'havia d'estudiar. No sabem si ens trobarem amb un ple que ja el dissoldrà i aquí s'ha acabat la història, o que prèviament encara tindrem una versió, a més a més, ja definitiva d'estatuts i de dissolució del patronat. Hi ha d'haver-hi una disposició transitòria de reconversió de la Junta del Patronat actual en Consell d'Administració. O sigui, que en aquests moments, la junta actual sí que seria automàticament passat a ser el nou Consell d'Administració fins a les properes que ja després sí que ja seria amb els altres duts amb el, amb la, el mètode que que marqui. Però bueno, és això, vull dir, que dit-lo de